Living Salme, en Josep Salmerón. Bon any, bon any, amigues, amics, molts d'anys, caris, com heu passat, com esteu? Bé, vius. Primer programa, de l'any. Sí. Primer programa. S'ha fet molt curt, això, no ho trobeu? Sí, un dia per descansar se m'ha fet poc. Sí. No sé, vosaltres. No, a mi també. O sigui, jo m'hagués agradat aquest dia també, doncs, un poc més de descans, un poc més de... Però tinc casa fet encara un... que no m'he posat a fer dissabte, ho hauré de fer demà. És que entre festa, fer menjar, que si te'n vas, que si no sé què, que si has quedat amb no sé quins amics que fa temps. Que tens la pica plena de plats bruts. No, això no. Jo, la cuina, normalment sempre està ben endreçada. És la meva habitació, que allà tinc la cadira que posem allà per posar res, la jaqueteta o el jersellet que has portat avui, doncs jo tinc allà una muntanya que ja em parla de vostè ja. Que tens l'habitació desendreçada perquè en aquesta habitació has rebut moltes visites. Bé, d'això ja en parlarem, era un programa especial, Living Salme. Nocturn, no? Nocturn, en la versió nocturna de Versió nocturna com es cap d'any. No vos passa quan dius la cuina neta perquè la casa està més neta? Sí. Perquè també jo crec que és el lloc on més hi estam, no? Perquè jo l'habitació hi estic, però lo justetet. És a dir, que vull dir que quan em desperta me'n vaig i tal. És a dir, ets un pot de la Margarida School, que si passa res no vos caurà sobre a casa. No. Segurament no em porta a passar pena. Això m'ho dia meva mare, no, si passa alguna cosa no estarà a casa. La veritat que sí, no. I per dir que és un comentari molt de senyora major, el que he de fer jo ara. Sí, no, és allò que me deia ma mare sempre quan jo era jove. I està molt bé. Sobretot a les meves germanes, perquè jo estan més que solà. Per això. Però sí, o sigui, no em caurà la casa al damunt. I és que, jo no sé vosaltres, però clar, en aquests darrers dies d'aquest darrer cap de setmana del 2023, se m'ha fet molt llarg aquesta nit de cap d'any. Perquè, clar, ja dijous amb una amiga que si anem a prendre alguna coseta que hem de fer xerraeta. Divendres també, dissabte, i clar, diumenge mos vam veure, Margalida. On mos vam veure? Ho vam veure aquí en Palma, en el mític bar Fletxes, perquè feien allà, doncs, un poquet d'hora bauxa, un poquet de... de vermutillo. Tu no saps el que te vas de cada perdre, vegada hi ha gent que diu, jo és que ja surto avui de matí, si aquesta persona s'han d'encatar o el que sigui, perquè bé, la nit de cap d'any tots sabem que és un dia per celebrar-ho i si vols, amb bones condicions, ho pots fer. I t'engates el que sigui i a les 11 o 12 se'n va a casa i ja està. Ja s'ha acabat la nit de cap d'any. Ja fets la festa. Abans. I això és el que va passar. I jo allà em vaig trobar a molta gent, desconeguda per jo també, que per tant em vaig trobar a una xica que diuen Joana, que mos escolta, i em va dir, ai, mos escolta, Josep, m'agrades molt. Va dir, perquè em va veure a mi, entonces m'ho va dir a mi. Que bé. Però, jo vaig trobar, per cert, una abraçada. Avui no mos escolten perquè no hi ha institut. Estan de festa. A l'Institut d'Esports, sí, tenen vacances. L'Institut d'Esportles és una gran fan teva. Ah, sí? Una professora de l'Institut d'Esportles, que m'ho va dir. Diu, m'encanta la secció en Salmerón. Ai, doncs, escolta. L'escolta, perquè em diu, no me coincideix quan vaig en cotxe a l'hora, i diu, l'escolta la carta. Ai, que se'n va la carta i tot. Gràcies, carinyet meu. Doncs allà em vaig trobar en el bar Fletxes a amistats i persones desconegudes per jo. És que cada vegada hi ha més gent, fan una festassa, que és massa. És que allà, com si fos quasi la vespre de Sant Sebastià. Totalment. Però bé, no anem a donar aquí moltes idees, que si no després és veritat que hi ha molta gentada. I el que vaig voler és demanar a la gent aquesta què farien al vespre i quins serien els seus plans de la nit de cap d'any. Anem a escoltar-los. Què van a fer en cap d'any, carinyo? Elena de Canamunt. Pues cóctel de gambas viejuno, solomillo Wellington viejuno, i jo aniré amb una d'això de lentejuelas, amb una blazer... Lluentor. Exacte, lluentor a tope. I després anirem a la Billont, superbé, super de fiesta. Ja veurem com acabarem el vespre. Año nuevo, seguimos con las mismas resacas. Bragues no en duré, perquè com no m'han funcionat en 20 anys, no en duré. O sigui, és que ja no funciona nada, pues sin bragas. Què faràs avui en cap d'any? Faràs algun soparet? Què faràs?
Avui sopam amb la família i farem laybacks, que ja és tradició. Res, en família, com sempre, habitual, rem, conguitos, i després un pat de festa. Rem i festa. Però vas a fer la nit o estàs allà a Palma? Per la nit. I després ja a dormir o com? No, a dormir, a Tolpidem i dormir. Give me love, la Sia que canta Doneu mi amor. Què vos ha paregut, aquestes veus que mos contaven cosetes de la cap d'any? Xisco, tu què vas fer? No sabia que el còctel fos de gent gran. El còctel de gambes i tal. Sí, el còctel de gambes no sabia que fos una cosa de... És noranter, és viejuno. Nochentera. Nochentera. Jo és que per aquest any el vàrem passar aquí, nosaltres. Ai, és bo? Sí, Però no, jo aquí. dels fletxes tothom m'ho va dir. De fet, m'ho van dir un parell de persones. Diu, ara te'n vas a la ràdio a fer el programa de cada any. Dic, sí. Aprofit per fer un poquet de socialització, ja que... Ai, clar, agafar un poc d'idees. Ara entenc per què vares fer que guanyàssim tots. Perquè per l'alegria des fletxes. Clar, sí, és que això... És que és un bar que dona molta energia positiva. Ja vaig dir, amor per tothom. Clar. A mi fa gràcia perquè n'hi ha algú que diu que van prendre raïm, però també conguitos. No sé, vosaltres sou de prendre el raïm? O altres coses? Sí, són de prendre rem. Jo també rem. Enguany vàrem prendre rem, nosaltres. Sí, aquí. De fet, jo... Aquí, aquesta taula que veus? Sí. Perquè sí, és bo. Sí. Però el millor de tot és que aquesta lota que deia que anava, no duia bragues, sabeu per què és? Perquè li vaig demanar, que no s'havia escoltat, pel tema del vermell, de la roba roja, de portar una peça de roba interior roja. No, però després insistia que sense bragues del tot, és a dir, ni roges ni no roges. No, ella ha dit que res, que com no m'ha funcionat, doncs anem a provar-ho així. Escolta, anava... I mira, estarà molt de moda, perquè enguany, ho comentàvem abans, que gairebé moltes de les, anava a dir gairebé totes no, però moltes de les presentadores d'enguany de les campanades a nivell nacional anaven fora roba interior. Què vos va semblar? Jo, vos he escoltat... Més que res, perquè duen tan poca roba que si s'haguessin posat qualque cosa... No, o d'aquesta que és de color carn, que no, no he vist ni carn ni res. Com a molt devien... Jo anava amb un body. Com una... Anava amb un body d'aquestos que te poses també enganxat a la part de baix de l'angonal. Estimat un body de tota la vida. Ai, no, jo què sé, per descriure-ho també a la gent que ens escolti, la meva no ho sap. Així que se me veien pocs muscles, i era de color roig granate, i després anaven en uns leotardos d'aquestos de cuir, bueno, de cuir, no, de fals cuir, que és... D'això sintètic, però... Sintètic d'aquest. De lluent. Això, que el llueix una mica. I amb un collaret que m'han regalat d'una botiga uns amics, que és com un collar que te posa així apretat de Xina dins del marc BDSM, diguéssim, però que no és res d'això, i que és com un ratpenat, és com un Batman, no? És un ratpenat. Mira, això ho pot dur per Sant Sebastià. Clar, és que és molt de Palma, de València i de Barcelona, que és l'escut de cadascun d'aquests... És Jaume I, i m'encanta. Amb això hem associat el BDSM en Jaume I. No, jo el que faig és... Que trobo que són dos conceptes que a mi d'entrada no m'acasen. Que vull dir que això se du molt ara, n'hi ha molta gent que du així, sobretot així, gent que va amb un estil queer o això, porten aquests tipus de collars que està dins del món BDSM, però que l'extrapoles fora com una peça més de roba, no? I Salmerón... Si qualcú dels nostres oients, que ara mateix l'enganxam en el cotxe, vol saber què és BDSM, avui toca Google. Ho dic perquè jo en aquesta hora no ho puc explicar per si hi ha roba estesa. No? No sé què és. Jo t'ho expliqui després. Per cert, sortir d'aquí te faig el tutorial, estimada. Sí, les campanades televisives, ho heu xerrat i ho heu parlat també. N'hem parlat, però fa falta la teva opinió, Salmeró. Jo estic d'acord amb tu amb el que deies, Xisco, que crec que el discurs que s'ha vist, diguéssim, d'imatge i de perspectiva del 2023-24 és que elles van molt descocades, com diríem,
i així anar a parlar malament en el meu poble, i ells van més tapats perquè o perquè no volen mostrar o perquè ve a ser la típica cliché d'home gran i que també a l'altre jove, saps? La primera vegada que ho varen fer, o la primera vegada que una de les presentadores ho va posar de moda, lo de sortir gairebé mig nu, encara que no hi nas, era una revolució en era aquell una moment. revolució i era una reivindicació de que en el seu cos podia fer allò que volgués. I això està clar. Xapo, 10 anys després, potser han d'actualitzar aquesta revolució. Sí, però també... Perquè ja deixa de ser revolucionari. Clar, però vull dir, per exemple, quants de personatges hem parlat, per exemple, el mes de juny, el mes de l'orgull, o hem parlat amb artistes o cantants o escriptors que parlen del món queer, d'aquesta cosa del no binarisme i tal, i que d'alguna manera també se veu, per exemple, en Operación Triunfo se veu que n'hi ha molta varietat d'orientació sexual, de formes de ser, de mostrar-te, del gènere i tal. Doncs això també, en les campanades, com que s'estanca també amb el cliché de dona cis i home cis, i una cosa diferent que pugui ser una persona queer o una altra cosa, saps? Vull dir, que també és com que es limita bastant a una cosa tradicional, que d'acord que les campanades és una cosa tradicional d'una cosa supersticiosa que portem segles i tal, i això, però també la societat canvia amb aquestes tradicions i també s'ha de reflexar. I trobo que el que també hi manca és això, un poc de varietat de personetes per allà, no? Que és el que jo més que varietat de persones, perquè ja saps que de vegades quan una cosa funciona ningú toca aquesta fórmula, cosa que no per no funciona des de fa 50 anys. Però sí que a lo millor estaria bé replantejar-se lo del tema dels estilismes d'elles. I que si elles estan contentes i volen anar així, escolta, res a dir. Però no és els estilismes d'elles, perquè tu ho has dit, és una cosa de que elles poden anar així, i jo no ho vaig veure raro. Jo vaig veure una mena i vaig dir que guapa està. Vaig veure na Llum Barrera i estava guapíssima. Bé, en aquest cas no és l'exemple, clar, però no vaig veure, per exemple, la Pedroche. No la vaig veure veure? després. No vaig veure l'espectacle, això no vaig veure res. De fet, és que vam tindre la televisió pràcticament en el moment de les campanades, que és on realment tothom hi anam, i ja pràcticament ho vam llevar i vam passar a escoltar música en casa. Però que realment, sí, el tema de la roba d'elles està bé, però és el que deies tu també a la teva redacció. Per què no, jo què sé, ells també anar un poquet tal? Però clar, és que tenim el mateix. Per què no va un xicot amb un crop top? Perquè li pot quedar mal perquè és gras. I això sí que fa mal a la vista. Ara ho acabo d'exagerar, no? Però perquè no va també una persona grassa queer, que n'hi ha grassa queer que mostren la carn i no li faria vergonya i segurament ho conviure més. Vull dir, no és que el xicote hagi d'anar mostrant panxa, és que n'hi haurà persones que mostraran panxa, homes, tu i jo plantejam dos diferents nivells de revolució. Però és que la revolució ja està ahí. Clar, no. Jo faig el primer nivell, que és, hola, a lo millor estaria bé que tot 12 despullassin o que tot 12 poguessin tapar, perquè aquell vespre a la Porta del Sol fa una fretada. Bé, tampoc no sabem si ells tenien fred, és que també és una altra cosa. Has de tenir fred, mira, carinyo, jo anava en la festa del Fletxes amb els meus crop tops, que em vaig comprar 2 en València, més monos, per passar així en l'hivern, ara, que són tapadets, i que anava el melic a l'aire. 3 persones o 4 dient, ai, però no tens fred, ai, però no tens fred. Jo, que no veu que porta... A mi portava la jaqueta a sobre, una jaqueta també així de pell de polipiel. I també era de dia, no era de nit. Ja, però de dia, si no n'hi ha sol, també fa frescoreta. Tampoc no som a Madrid. Bé, també és bo, que vaig aterrar... Ai, sí, quan vaig tornar de València, vaig aterrar aquí i vaig dir, ostres, fa caloreta, a diferència del meu poble. I a part que tu ets un foc encès. Perquè ha gelat. Bueno, Campos ha gelat menys 1 grau, ha sigut el Campos, sí. Sí, però tu què dius? Jo anava en crop top i no me passava... Ho entenc, però tu és que ets un foc encès. No, que segurament Ana Mena estava patint fred, ella estava aguantant, perquè lo tengo que aguantar perquè estic aquí en el programa. I també ha de tenir fred força fort i no moris. I després hi ha el debat de que si ha tingut un fill o no l'ha tingut. Bé, sí que l'ha tingut, però... Jo us ho dic, Cristina Pedroche... Tot això de que mireu el meu cos, que està de bé una vegada parit... Mira, això tinc amigues que han acabat d'estar... Un pot de respecte a les dones que han estat mares. Sí, han estat mares i que pel que sigui no tenen temps, pel que sigui, o que simplement el cos és el cos. De tota manera, també haurien de posar en perspectiva les coses. La immensa majoria de dones que s'han quedat embarassades no tenen el poder adquisitiu de Cristina Pedroche, que té una persona que l'ajuda en la seva filla o no, que tindrà temps de poder anar a fer les seves... A mi, que m'ha parit fantàstic que ella vulgui recuperar. És que no és un tema de com és el cos d'ella. A mi, el que ja com a espectador, i t'ho han dit el mateix, i no ho repetiré perquè ja m'he manifestat on tocava, que era la taula de redacció, a mi com a espectador, el que me va
provocar certa incomoditat és que mirassis la cadena que mirassis, etc. IB3 Televisió, que una vegada més va donar exemple, sobretot autonòmiques, però evidentment, estimat, ets hagudes de mirar la carta després per comentar. Però que en el zapping que jo feia a la tele de Can Nostra, com a espectador, realment com a espectador l'única va ser IB3. En aquest sentit veies lotes joves, molt joves, mig nues, que s'hi volien anar perfecte, acompanyades de senyors que anaven tapadíssims. I també t'he dit una cosa, que jo, en aquest aspecte, com a espectador, també és el que t'he dit, trobo a faltar una marcació social del que hi ha a la societat en molts aspectes. Però bé, veurem... I mira el que faig per aquest programa, que en què vas les campanades aquí a la ràdio, me'n vaig anar a Can Nostra, a saludar el meu ropit i tal, molt d'any, vaig pegar una mossegadeta, perquè, evidentment, ja havíem enllossat, i vaig llegir Tolstoi i vaig repassar tots els cap d'anys per poder comentar-los aquí a la taula de redacció. I vas veure Berlín, la sèrie aquesta de Netflix. I he vist Berlín, sí. Una de les coses que vau fer al cap d'any, Cari, no sé si molts ho varen fer, jo enguany no, però sí que tinc una de les coses que faré, i és els propòsits de l'any nou. És d'aquestes coses que dius, funcionarà o no funcionarà. Vos he portat també una sèrie d'estudis, que ara en parlarem, però vosaltres n'heu fet o heu plantejat fer-vos en aquests dies? Perquè els propòsits no fa falta fer-los el dia de cap d'any o la nit de cap d'any. Podem fer-los durant aquests dies fins a Reis. Jo m'he plantejat deixar de fumar. Mira, con el Rosalía. Arbo. Na Rossi també. Na Rossi també. Sí, va fer un tuit que va dir... És que ella deia que no fumava, però... El último cigarro. Però ha conegut un jove nou que sabeu que... Sí, clar, les coses. Jo te dic una cosa. Vaig anar l'altre dia al meu metge de capçalera, així que si qualcú està pensant-ho, i li vaig demanar, perquè això és una de les coses que també des de Salut Pública reivindiquen, que li ho demanes al teu metge de capçalera, i doncs em va prescriure ja les pastilles, que són unes pastilles noves o no sé què. Bé, el cas, que el que fa és que me l'estaré prenent durant, crec que són 20 i pico dies, del primer al tercer dia cada 2 hores, del tercer a 6è dia cada 2 hores i mitja, i va augmentant aquesta posologia de la pastilla. I d'entre el primer i el 5è dia puc estar fumant mentrestant estic amb les pastilles. Però al 5è dia ja no pot fumar pus. Perquè ahir és quan farà la reacció... És a dir, un fàrmac aposta per deixar de fumar. Sí, ja n'hi havia fa temps i jo te recordo una amiga meva fa 2 anys que va intentar deixar de fumar amb una pastilla que no sé recorde quina això era, nom, però que el que li feia és que després, quan feia un cigarreta, li agafava angúnia i es despertava molls i tal, i es veu que era bastant forta. Claro, i es veu que ha anat un poc també, depenent de les farmacèutiques i tal. I doncs jo la tinc ja... No he començat, perquè també li vaig dir, mira, a mi m'agrada fumar. I em va dir, doncs tu quan creguis i tal, però estàs bé? Em va dir també. I dic, no, sí, mentalment estic bé, no estic en un procés... No, és que molt important, perquè és que, vull dir, si hi ha qualcú que ara, perquè els propòsits de l'any els has de fer, i és com, vinga, va, que comença el dia 8. Bé, si estàs bé, si no tens cap cosa personal, laboral, estabilitat que te faci estar, doncs, precisament inestable, doncs no comencis. Comença a deixar de fumar quan tinguis el procés clar. I la veritat que molt guai, perquè em va dir això, i la veritat que jo ho tinc ja en la recepta electrònica, en la meva targeta sanitària, quan vulgui aniré a la farmàcia a pillar-ho, i ja començaré. I com no és lo mismo contar-lo que vivirlo, ho contarem aquí, ho viuré i ho contarem aquí en el Divins Somni. És a dir, tu seràs Samantha Salmerón. Samantha Salmerona. Allà estarem per explicar-vos. Vosaltres heu fet algun propòsit? Algun, sí. Vull dir, perquè la gent el que fa normalment és o bé anar al gimnàs, jo vaig a deixar d'anar al gimnàs. Tu deixes gimnàs? Ja deixo el gimnàs, ja em desapunta i ja està. No t'agrada? No m'agrada. No m'agrada anar allí, no coneixes a ningú, tothom callat, i damunt màquines, i passant mitja hora, que ja mitja hora m'agòbia. Està muntant un equipet per anar amb en Mike Ferrer, que és en Mike Ferrer, és el que ha vengut avui, el personal trainer que ha vengut avui a la primera hora a concursar, i per ara estem intentant pactar les hores en Ferrers, perquè és un pare d'aquest marsupials que tot el dia està en sa nina damunt i ha de fer altres coses, na Margalida i jo. I el Samurai diu que no ho necessita, però com que és un poc d'anar on va tothom, també s'apuntarà. I farem 2 hores setmanals amb en Mike. Si vols venir nosaltres... muntarem un grup, estirarem una roda d'aquestes gegants, les cordes aquestes que fan... Anirem pel Parc de Sarrià, clar, les cordes aquestes que fan així, que ets de remen, és a dir, molta... D'acord. Quin horari vos va fer vosaltres? Ho hem d'aclarir ara, molt de parlar d'aclarir, no? Perquè, clar... Molta pesa, també. Sí, exercicis de força.
D'acord. Musculatura. Però també una mica de cardio. Saps També. de tot. Saps què m'havia dit també un col·lega? Perquè li ho vaig comentar i li vaig dir, mira, Cari, no vull anar al gimnàs. Però realment volia anar per marcar un poc, diguéssim, pues el pectoral, la tauleta de xocolata i que, xica, que no. Tu hi volies anar per això? Jo no m'he preparat per això, per marcar, ja està. Jo dic, jo Mira, t'ho contaré. Jo només anava per marcar. És que jo anava per marcar. A mi la salut, tot això m'hi ve igual. Jo només hi anava per marcar. Però si m'ho va dir la xica també, em va dir, és veritat que no fa falta, amb el teu metabolisme no fa falta fer cardio, per exemple, però a mi a la cinta córrer, diu, és que tu ja ho cremes, perquè jo és menjar o el que sigui, i ja ho creme. Per la meva forma de ser, el meu metabolisme fa això. I jo li vaig dir, jo l'únic que vull que és, per això, doncs, perquè se te vegin un poc marcat aquí la panxeta i un poc de bíceps i les cametes i tal, que això també, vull dir, amb tindre-ho ja un parell de mesos, ja va bé. Però, claro, ja un mes quasi no vaig anar en tot el mes, perquè ja era juny, ja era horror. Estimat, si no hi vas. Després que vaig tenir l'operació aquesta de l'anguinal, ahir sé que no pots anar. I mira, xica, no hi vaig perquè ja hi anava poc, així que el meu propòsit d'enguany no anar allí. Ara, sempre m'ha fet enveja la gent que tenia un metabolisme molt segle XXI. No, t'ho dic, perquè el meu és un metabolisme molt prehistòric. Sí, és prehistòric, és bo. Clar, és que jo estic preparat perquè vengui aquí un apocalipsi nuclear que jo sobreviuria 10 mesos més que la resta, perquè el meu cos ho guarda tot. Jo acabaré, si ve així una onada de fred, jo sóc el primer en morir. En canvi, jo és que jo mateix passeig amb una manta, sempre incorporada. Doncs, escolta... M'he equivocat no de segle, és que m'he equivocat de mil·lenni. De mil·lenni i d'època... A l'hora de néixer. I també us porta preguntetes que ens fem precisament de la gent que s'hagi fet una cosa d'aquestes. Sí, una cosa d'aquestes del propòsit de l'any. I és que creieu que això funciona? Creieu que això és una pèrdua de temps? Mira, ho he trobat que hi ha científics i psicòlegs que han volgut resoldre aquesta pregunta. I ja hi ha publicats diferents estudis sobre el comportament de les persones davant els propòsits de l'any nou. Escolteu-me. Un estudi de 2002, publicat en el Journal of Clinical Psychology, suggereix que aquells que van fer propòsits d'any nou tenien un 44% més de probabilitats d'aconseguir aquesta meta després de 6 mesos que aquells que no ho van fer encara que estaven interessats a canviar un problema del futur. Perquè, clar, propòsits poden ser bé materials d'alguna cosa, materials en el sentit que apuntar-se al gimnàs, deixar de fumar, coses així, o també coses més personals de no ser tan... més que t'ho diria la teua psicòloga o psicòleg, no?, en la consulta. Ser més assertiu, una persona més... Un altre estudi de l'any 2014... Aprendre a dir no. Sí. Posar límits. Posar límits. Això ho he vist. No engatussar-me de gent tòxica. Això també sol passar. N'hi ha altres experts que en un estudi al 2014 diuen... Perdona, ara que has obert aquest meló. Tens mala pipella a l'hora d'enamorar-te? No ho he dit. A veure, jo no ho he dit aquí de manera personal, ho he dit perquè ho he escoltat. En general. Val, me pensava que havia entès que això me passa a mi. Perdona, me semblava que ho havies dit en primera persona, disculpa. No havia dit que me passa a mi. Un altre estudi, 2014, diu que l'efecte de nou començament, que és com li denominin aquest estudi, està associat amb un augment en el comportament aspiracional. És a dir, aquests punts de referència temporals permeten a les persones dividir la seva percepció del temps en abans i després, s'obliden dels fracassos anteriors com a responsabilitat d'un jo del passat, i entonces, què passa? Que anem cap a coses endavant i surten bé aquests propòsits, perquè és més una qüestió de allò no ho faré i faig... Saps quin propòsit pens que t'hauries de marcar per enguany, estimat? Quin? Respectar el temps dels guatequets amics. Mira, anirem directament a la cançó número 3, carinyo, que la tinc ahí posada, perquè enguany, 2014, vindran novetats, carinyo, novetats i sorpreses i coses que passaran a nivell musical, com, no sé si ho sabeu, però el concert d'Estopa a Son Fusteret a Palma, per favor. Vamos, José. Y el del medio de los chichos me ha dicho que en la otra vida se le han olvidado las penas, se acuerda de la alegría, pero me ha dicho que estamos solos, ya no tiene compañía. Y en el medio de los chichos... Estopa a Palma. El 7 de setembre, com diu la cançó de Mecano. Sí, el dia que jo vaig néixer. I el meu nebot. Ah! Sí, el meu nebot Sergi també. Mira.
estem allà. Carinyos, tindrem més coses, la Mallorca Live Festival, la Taylor Swift, que mos donarà que parlar aquest 2024. Què li passa a Taylor? Bé, ara ja havia llegit que ja superava en número 1 en Elvis Presley i tot, però la gira que s'espera aquí a Espanya, bé, a Madrid, que la farà allà, i després tot el que farà encara queda per xerrar. Creus que si tot seguit de Tento el va a veure a Taylor Swift... Ja no n'hi entraré, ja no se pot, i de res. I com a premsa no ho sé. Creus que mos donarà una entrevista? Que mos la concedirà? Suerte. Però ja està, si no, no ho intent.